Hola a tothom! Avui, com podeu veure, us porto un nou vídeo al nostre canal Cliquejant. Avui us porto la policia. Mireu, començarem per la persecució. Aquí tenim estos lladres que han robat i els està perseguint la policia. Com podeu veure, aquí ha arribat el furgón amb els presos més perillosos que els volen empresonar. Estos són els lladres que s'han escapat d'aquí la presó, on podeu veure que està la paret trencada. Aquí tenim l'helicòptero superguapíssim de la policia, com podeu veure és molt xulo. Aquí van empresonar aquest lladre, està vigilant, i aquí tenim la torre de control, on hi ha els ordenadors i tota mena de tecnologia. Aquí tenim el policia que està passant l'aspirador i espero que us hagi agradat molt este vídeo i si us ha agradat deixeu un fort like, subscriu-vos al nostre canal i deixeu un comentari amb un emoji. Adeu!